Cauen les compres de vivendes i cauen més encara les hipoteques. Els bancs no són l'únic recurs per aconseguir finançament per accedir a un pis o una casa. Les famílies estan prenent el relleu en un mercat en què els preus es resisteixen a baixar, sobretot a les grans ciutats. Yo creo que se está viendo un desplazamiento del ahorro de generaciones anteriores que se están destinando a ayudar o facilitar en la adquisición de la vivienda habitual de los descendientes. Sobre todo se formalizan préstamos personales o donaciones de dinero de padres a hijos para ayudarles en la adquisición de la que va a ser su vivienda habitual. Els crèdits entre familiars de primer grau sense interessos no paguen impostos. Formalitzar-los davant de notari aporta una dosi de transparència a les parts i davant d'Hisenda. Les donacions, en canvi, sí que tributen. Entre pares i fills es paga un 5% si la quantitat no arriba als 200.000 euros. A partir d'aquí, l'impost creix. Cada cop hi ha més préstecs i donacions entre familiars i els diners es dediquen, sobretot, a comprar habitatges econòmics. El precio medio ha descendido, es decir, la media actualmente rondan los 164.000 euros y de tipo de vivienda también, es decir, ha descendido más la adquisición de viviendas unifamiliares que la de pisos. Préstecs entre familiars i pisos senzills, dues tendències que poden mantenir-se mentre els tipus d'interès oficials continuïn en el nivell màxim des del 2001.